Molt bon dia. Una qüestió abans d'entrar... Nosaltres, jo aquí represento, més que a nivell tècnic, és el cos polític de l'actual Ajuntament de Badalona. Ho dic perquè faré un matís, en algunes qüestions faré uns matisos també polítics, perquè per nosaltres la qüestió de la gestió de la diversitat religiosa és un tema polític. Ho ha estat, ho és i ho serà. I és un tema polític en quant, bueno, certes orientacions de com des d'un govern municipal es planteja la gestió operativa i el que és la concepció de la ciutat que estem gestionant, i de la població i de l'espai. Això per una banda. Després l'altra qüestió és que nosaltres també considerem que quan parlem de l'accés o l'ús de les entitats i de la diversitat religiosa en l'espai públic, això també està reformulant la concepció mateixa dels espais públics. Quan estem parlant d'espais públics, de què estem parlant? I quan estem parlant de la gestió pública dels espais públics, de què estem parlant? Perquè jo crec que no podem separar el que és l'accés als espais públics de la diversitat religiosa, de les diversitats, diguem-ho així, del que és quin plantejament polític tenim sobre l'ús dels espais públics. Perquè nosaltres... hi ha com una concepció que els espais públics, hi ha una tendència que siguin espais de pas i d'accions molt puntuals i molt controlades des de l'administració o des de les empreses, això per una banda, o l'espai públic com un espai de ser, estar, relacionar-se, i on la ciutadania té alguna cosa a dir sobre la mateixa gestió dels espais públics, perquè nosaltres no parlem d'espai, sinó que parlem dels espais públics. Ho dic perquè la meva presentació anirà una mica en aquesta orientació, una mica com aprofitem la qüestió de les diversitats també per ajudar a reformular i com aconseguim implicar a aquesta diversitat que caracteritza la nostra societat que és també la transformació, perquè de fet jo crec que molta de les qüestions que estem parlant aquí és perquè la nostra societat s'ha transformat, han canviat. Llavors cal veure com des de l'administració pública gestionem aquestes transformacions, però evidentment també hi ha unes opcions a l'hora d'aquesta transformació, i perquè no som neutres. Pot haver una legislació, tal, però no som neutres ni diria jo objectius en quant a això. Val? I que això també pot ajudar al debat. Val? Bé, i jo com em van dir una bona pràctica, no sé si és una bona pràctica o és una de les poques pràctiques que hem pogut portar a Badalona, i jo aprofitaré aquesta pràctica per descriure i presentar una mica, bueno, el que és l'orientació. D'acord? A veure, el context inicial, perquè jo crec que allò, no? De on vienes, camarada? Una mica d'on partim actualment, a la situació actual a Badalona, però el que hi havia i el que ha passat, perquè tampoc és que la qüestió aquesta pum, apareix així, sinó que té una història, i un històric, en el cas de Badalona, doncs el que ens trobem és que el 2015 doncs, havia molt poca presència de la diversitat religiosa a l'espai públic, més enllà d'això de les processons de Setmana Santa i altres, i la Palma i temes d'aquests. Però, en canvi, hi havia demandes, però també hem de dir que en anys anteriors també hi havia hagut experiències, o sigui, del que estem parlant no és nou. Això per una banda, és una qüestió que per nosaltres també és estructural, o sigui, la diversitat religiosa, com les altres diversitats, ja no és ni una cosa nova, és estructural, punt. Qualsevol que vingui de fora ara mateix a Badalona i té que descriure com és la societat de Badalona, estructuralment el que dirà és que és diversa. No, no sé, hi ha entitats a Badalona de diferents... orientacions religioses que tenen més de 20 i pico anys. O sigui, això és estructural. O almenys nosaltres quan gestionem això ho gestionem des del punt de vista que és estructural però també ha de ser vist i tractat com a estructural. Que són una cosa és que siguis i una altra cosa és com ets tractat i com es gestiona. Això per una banda. I evidentment aquí sí que hi ha hagut una opció de donar suport a les comunitats religioses per la seva expressió, manifestació, presència i afavorir i facilitar el màxim possible amb les limitacions evidents que n'hi ha la legislació, la situació dels equipaments i tot el que s'ha presentat abans, que hi ha moltíssimes limitacions, però en aquest cas sí que hi ha una opció política de fer suport. Vale.
També que el que jo presentaré ara no és tampoc una cosa nova. Iftars a Badalona s'han fet un munt des de fa un munt de temps. És una qüestió nova. I processons, com diem, del SIG, en aquest cas, no, també hi ha hagut unes quantes. I fins i tot major presència en altres, jo que sé, fa 10 anys en altres espais públics de diferents comunitats també hi ha hagut, no? Jo crec que en aquest cas el que sí també ens hem adonat, per sort, és que ara és possible fer més coses a les comunitats, a les diferents comunitats, perquè com són, és un tema estructural, ha millorat la seva organització, la seva composició, és a dir, ara són fins i tot capaces de fer més coses de les que fa 10 anys. Això també cal tenir-lo en compte, és a dir, el potencial o el que ara podem aprofitar i fer és molt més gran que fa 10 anys. I fins i tot jo quan dic la composició és que com és un tema estructural, és a dir, fa 10 o 15 anys el perfil d'edat, el grup d'edat de les persones que participaven d'aquestes, i fins i tot el gènere de que participaven en les activitats religioses ja sabem quin era, no? Hombre de mediana edat. En canvi ara el que ens hem trobat és que hi ha fins i tot qüestions intergeneracionals, per fi. Sí, hi ha gent més jove, gent més gran, hi ha avis, i la implicació de les dones en aquestes activitats doncs, comença a ser també significatiu. Que una mica també reflectir en quan estem parlant d'aquestes pràctiques vinculades a la diversitat religiosa i a l'espai públic, doncs també adequar-nos una mica al que ha estat la composició actual o les vivències o les aportacions de com estan les diferents comunitats en aquest cas. D'acord? Bé, com vam començar? Hi havia una altra qüestió també significativa que jo crec que val la pena també comentar-la. I és la qüestió de que si aquest tema és transversal, un dels objectius que nosaltres tenim és que en qualsevol activitat que estigui vinculada a una pràctica, a l'expressió religiosa, en qualsevol espai públic, allò de que l'àrea que li correspon pues assumeixi el que li toca. Vale? I us posem. Això és una activitat des de les primeres a la qual, pues, què vam fer? Hi ha un manifest, però el que vam fer és plantar una olivera. Vam plantar una olivera al costat de la Guàrdia Urbana, que això sempre és una mica significatiu. Llavors, a veure, a part del simbolisme de l'olivera i tal, però jo me'n recordaré tota la vida de quan això ho vam plantejar bé tothom, però després vam anar a Medi Ambient, que és qui planta les oliveres. Clar, jo, des de participació, convivència, mediació, jo no planto oliveres, jo és que no sé. Però cal plantar una olivera, i plantar una olivera doncs, té els seus protocols, té que haver-hi l'olivera, i sort que hi havia una olivera, perquè ja sabeu el que significa comprar una olivera en el procediment administratiu correspondiente. Bueno, era tot això. I aquí ens vam adonar de que una qüestió és la capacitat que podem tenir de relació amb les comunitats, però com l'estructura administrativa de l'administració pública està preparada o no per donar resposta fins i tot a aquestes qüestions. No? Jo he posat l'exemple de Medi Ambient perquè en aquest cas va ser força, força significatiu en quant a... Com us diria? No és que... Era un tema nou, sí, però jo el que els deia que es tracta només de plantar una olivera. Tota la resta ja ens encarreguem nosaltres. Però no, però clar, aquí, bueno, aquestes preguntes, no? Qui vindrà, quan vindrà, com vindrà, com no sé què, tal, no sé què, a quin dia... Van començar a sortir una quantitat de preguntes. Jo deia, si jo l'únic que vull és que si en el viver hi ha una olivera, la porti, la planti i tota la resta... No sé si m'explico, no? És a dir... Si potser li haguessin la plantació era plantar una olivera per no sé quina activitat vinculada al medi ambient i tal, doncs hagués estat perquè és el que estan acostumats a fer. Sí, jo crec que amb aquestes qüestions de diversitats el que comencem és a trencar maneres de fer, de concebre quin és el paper de l'administració, fins i tot quina és la meva funció com a treballadora pública. Clar, i amb aquest tipus d'exemples jo penso que hem d'aprofitar-los també per... A ningú li agrada la paraula normalització, però jo penso que totes estem intentant fer-ho. No? Tots diem, a veure si al final esdevé costum. M'agrada més, a veure si al final aconseguim que amb això sigui un costum. Jo estic acostumat a fer unes certes coses com a
membre de l'administració pública, i al final això ha de ser costum i no l'excepcionalitat permanent d'una qüestió estructural. D'acord? Si voleu, després us explico... Ah, al final, el que va ser significatiu en tot això i que va afavorir és que venia l'alcaldessa. No? Això, obra, és veritat. La Dolors està aquí, i quan vam dir que venia l'alcaldessa, doncs ja està, tot fluyó. I jo crec que amb això també hem de jugar, no? Una mica. Val? I aquí el que em refereixo és que una de les qüestions que nosaltres vam intentar incidir és que cal que n'hi hagi un debat polític dins del govern municipal sobre qüestions com, per exemple, la laïcitat. Perquè el que ens vam adonar és que és un concepte que tothom fa servir, fins i tot en certes orientacions ideològiques, però que mai hem debatut en profunditat del que significa construir o desenvolupar una administració pública laica i vinculada a les diversitats. Llavors, una de les qüestions que nosaltres regularment intentem fer és generar debat dintre del grup de govern, que és divers també a nivell d'orientacions polítiques, sobre el tema de la laïcitat. I després una altra qüestió que també ens ha estat significant. Per què he dit això? Perquè a l'hora d'establir polítiques públiques és molt important que com a mínim hi hagi un consens. No demanem que tothom tingui la mateixa visió, fins i tot ideològicament, respecte a la qüestió de la laïcitat. Però sí, per exemple, des del punt de vista d'aclarir conceptes i des del punt de vista de cap a on volem anar a la qüestió de la gestió pública i amb la gestió de la ciutat. I aquí sí que podem trobar consensos en quant a això. I políticament vincular tota la qüestió de la gestió de les diversitats religioses a la resta de diversitats. Vale? Per exemple, Àngela, l'altre dia que vam estar allò del fòrum aquest, a partir del 25N, el dia de la violència domèstica i tot això, doncs, que era una qüestió que es parlava de feminisme i tot això, doncs l'Àngela, l'Àngela és membre d'una entitat d'amics de Badalona. Vam parlar de qüestions de l'LGTBI, hi havia unes dones punjabis que també... va haver un debat força interessant i al final va sortir també la qüestió de feminisme i creences religioses. I ahí va ser també una qüestió significativa. Però per què? Perquè era una visió interseccional en la qual la dimensió religiosa tenia que veure amb l'orientació sexual, tenia que veure amb l'origen, tenia que veure amb l'edat, tenia que veure amb tot. I ara és una de les... Això sí que és una opció política. Anem a parlar de diversitat religiosa en qualsevol espai que es parlin de diversitats. No intentar deixar a part la gestió de les diversitats religioses perquè se'l remenen, sinó, quan parlem de diversitats, el que sigui, que també aparegui la diversitat religiosa. Perquè jo crec que així arribem a espais col·lectius que no parlen d'això i no es tracta d'això. I que jo crec que, en canvi, els hem d'incorporar. Igual que quan hem fet, el pressupost d'inversions participatiu, o ara que estem intentant portar a terme el pacte local per la convivència en diversitats, doncs les comunitats han de ser-hi. O sigui, hem de fer un debat sobre els pressupostos participatius en un oratori musulmà. Perquè a l'hora de demanar les votacions, diguéssim, per les propostes del pressupost participatiu, doncs és significatiu, perquè fins i tot poden tenir una proposta ells, o poden sortir. I a l'hora de parlar de convivència, la diversitat religiosa és prou significativa quan estem parlant de convivència. No? Llavors, anar-lo en aquest cas, que sigui costum, i sobretot que els altres agents s'acostumin en els espais que a vegades eren només d'uns, n'hi hagi també reflectida aquesta diversitat que és la de el que caracteritza la població, simplement. Tant la frase com l'organització de l'acte, com tot, que és altra de les qüestions, el que intentem és afavorir la corresponsabilitat i la implicació de membres de la comunitat en tot. Des del disseny de l'acte, qui parlarà, com parlarà, el que parlarà, els textos, que no sigui només competència dels tècnics o de l'administració pública, sinó que sigui sobretot el producte del treball i de l'aportació de les comunitats. Vale. L'exemple. Bé, això no sé de qui va ser idea,
Però sí que entorn de la celebració del Ramadan d'enguany va... Bueno, hi havia diferents iniciatives per part de diferents associacions de poder fer un iftar al barri. Encara que sigui districte, és més al barri, és un de proximitat. I llavors, el que vam dir, bé, si genereu un espai de treball entre totes les associacions i aconseguiu, i s'aconsegueix organitzar, perquè l'aportació de l'Ajuntament només poden ser infraestructures. Això va ser... Ara que no està dient, l'interventor no es deixa comprar comida. O sigui, és infraestructures, punto. Si tota la resta ho aconsegueix, en aquest cas ens posem d'acord amb Guàrdia Urbana, espais públics i demés, doncs tirem endavant. I amb això sí que és veritat que totes les entitats, inclús Justícia i Pau, i tal, ha estat prou significatiu. Qüestions que ens hem trobat, després ja faré una descripció. Però com intentem aplicar la qüestió de la interseccionalitat? I jo, no hi ha cap persona d'origen pakistaner a la sala? No. Bueno, doncs, per exemple, en els altres iftars que celebrava una associació musulmana vinculada a la comunitat Punjabi, doncs sempre anaven homes. Doncs aquí vam fer un treball perquè fossin també dones a la celebració de l'iftar. I això va generar un cert conflicte, sí, és veritat. Però hem d'estar per això, no? Sí, la qüestió en aquest cas, i no és un invent nostre, sinó que hi havia dones pakistanis que volien anar a l'iftar. Bé, és el que es va treballar i es va respondre, i després, això, tan normal, no... Punto. Val? Bueno, que és part d'aquesta foto. La idea quina era? Fer un treball en comú entre entitats musulmanes, el teixit associatiu no religiós, és a dir, com després, quan expliquem la territorialització, podíem aconseguir que alguna associació de veïns s'impliqués també i vingués a l'iftar. Perquè són aquests objectius, si voleu, del currículum ocult, que són els beneficis que podem treure de l'organització de... Per cert, jo parteixo de prejudici de que tothom sap el que és un iftar. Ho sento. Tothom sap? Totes sabem? Sabem? Sí? No, jo no. Àngela, si hi ha musulmans a la sala, podríem explicar el que és un iftar. Jo no soc musulmà. Però ningú s'anima a explicar el que és un iftar? Tu, Josep? L'iftar és el trencament de... Bueno, m'estalvio la broma. Rafa, mala jugada, eh? L'iftar, tothom ho sap, però bueno, l'iftar és la paraula àrab que defineix el trencament del dejuni, és a dir, el saum durant el mes sagrat del Ramadà. I per tant és un acte de joia, festiu, familiar o col·lectiu, que bueno, el que posa en valor és que un dia més ha superat doncs, totes les debilitats i aquell precepte que és obligatori per als musulmans, que és guardar dejuni durant totes les hores diurnes durant el mes del Ramadà. Molt bé. No, molt bé no. Ara és la introducció. Ara us explico amb calma. Uau! Bé, una de les qüestions és, evidentment l'iftar és un acte religiós o és només un acte religiós? Que no, estarem d'acord. Llavors, és un acte religiós però és alguna cosa més, és un acte comunitari, és un acte familiar. És una cantada de Nadal. Això, bueno, per què anava? No, com, sense fer comparacions allò literals, però si podem aprofitar aquest tipus d'actes, en aquest cas quan explicaven, perquè hem tingut que explicar que és un iftar, no només els membres de la comunitat musulmana, i quan convidaves algú a què és un iftar, cal explicar que no és que poden venir persones no només musulmanes. Aquesta és l'altra, no? O sigui, és un acte d'ells. Jo què pinto allà? En aquest cas sí que és veritat que el treball que han fet les entitats, que estan també en altres espais participatius, ha ajudat molt a aquesta qüestió.
perquè al final jo penso que el propi veïnat musulmà qui ha d'explicar què és l'iftar i com s'ha d'apropar i com ha de convidar, que és un dels punts febles també d'alguns dels iftars que ens ha passat, de que no totes les entitats estan dintre de la xarxa comunitària de barris i que tenen capacitat de convidar altres membres d'altres entitats perquè vinguin. I en aquest cas sí que hi ha hagut una mena de desigualtat. Vale. Això, el treball intern, hem de tenir en compte que quan ens vam plantejar també el CIFTAR hi ha un treball previ, i és que sí que en aquesta transversalitat vam començar per la reobertura d'espais de culte que havien estat tancats en el mandat anterior, tal qual, i això sí que va ser una opció política, anem a reobrir, en bona debida forma, això sí, espais de culte tancats. I amb això, no només musulmans, sinó que també hi ha hagut una experiència amb l'Església de Filadèlfia, i amb una visió comunitària, en quant un espai de culte està interrelacionat amb el seu entorn, fins i tot la normativa, no allò de que quants pàrquings has de tenir, quantes qüestions d'aquest, i com et planteges que la reobertura d'un espai de culte que havia estat tancat per una qüestió de conflicte veïnal es pot aprofitar per intentar establir una altra manera de funcionar. I en aquest cas sí que un treball transversal, amb guàrdia urbana, espais públics, tota la qüestió de la insonorització, bueno, jo què sé, tot això. Però després crear un espai, un grup de seguiment, que això és el que des de la mediació ens van proposar, i en qualsevol reobertura el que sí que aprofitem és per crear un espai veïnal, amb el paraigües de l'Ajuntament, que quan passa alguna qüestió que podria ser conflictiva és un espai de gestió i que ha esdevingut un espai d'interrelació també entre membres de la comunitat i el veïnat. És a dir, quan hi ha problemes d'aparcament o de tal, ja ho gestionen ells. O ja n'hi ha espais en els quals pot haver-hi, evidentment, de tant en tant cal que anem, però la idea és aquesta, que acabin interrelacionant-se i fins i tot poder gestionar els seus propis conflictes. Va? Aquí hem d'agrair molt a la Degar, Ha estat clau. Sí. Nosaltres... per què? Perquè necessitaven que a nivell, en tot aquest debat de laïcitat i fins i tot en els responsables tècnics, caps de servei, sí que el paper que ha tingut la Degar ha estat molt significatiu, sobretot a l'hora de legitimar el nostre discurs com a nou govern, del que estàvem dient, no ens ho inventem només per una qüestió ideològica, sinó que està fonamentat en la llei, hi ha preceptes, hi ha exemples, hi ha tot. Jo penso que amb això sí que a nosaltres a Badalona ens ha anat molt bé, tant la mesura de govern de Barcelona com la de Gard. I jo crec que en això falta, una de les qüestions que jo trobo, és que a nivell municipal ens donem poc suport. Això que ens omplim la boca de treballar en xarxa, però jo penso que hi ha temes que segurament ens podrien donar més suport. Sobretot en qüestions d'aquests temes més una mica més delicats. Nosaltres, ja ho dic, en públic, tant de la mesura com altres coses per a Barcelona, com la de la GAR, no és que ens aprofitem, però sí que pensem que són recursos prou importants com perquè després són molt efectius a nivell de l'Ajuntament. D'acord? Ho dic perquè això tant serveix per a l'organització com, per exemple, experiències d'accés a equipaments públics, siguin poliesportius, siguin escoles, siguin centres cívics, el que fos. Perquè sí que és veritat que a nivell de professionals, perquè són persones, hi ha resistències, val? És això de que això és un poliesportiu o una mezquita. Això ens ho diuen moltes vegades. I és la qüestió de com ens anem acostumant, o un centre cívic no és una església. Clar, això ens ho diuen. I ens ho continuen. I segurament ens ho continuen. I ho continuen, és igual. Però si no, hi ha una legislació que s'ha de complir i es compleix tot el que diu la mesura en aquest cas, sí que al final estem aconseguint que s'acostumi. I una de les qüestions que sí que és un èxit, que estem més contents, és que a partir d'aquest marc de legislació i del treball que hem fet, com ja sap, a Badalona la majoria d'equipaments esportius estan gestionats per associacions, no per al propi ajuntament. És a dir, són les associacions, siguin de veïns esportius, les que obren i tanquen un poliesportiu. A veure, nosaltres una de les línies és com aconseguim que la comunitat, en aquest cas l'associació musulmana, que vol pregar durant el ramadà, però també els divendres, d'entrada, les experiències que teníem és que les associacions veïnals o esportives que gestionaven poliesportius
estaven en contra de que es pregués, però amb un treball d'un any, amb el suport amb esports, nosaltres i la pròpia comunitat, al final hi ha algun equipament on la comunitat musulmana ja relaciona directament amb l'associació de veïns i ja s'apanyaran, entre cometes. És a dir, tot el tema de horaris de concerts, vigilar, tal... O sigui, si n'hi ha algun problema, evidentment, com qualsevol altre tema, estem, però la idea és aconseguir que aquell equipament gestionat per l'associació de veïns, doncs, es posi d'acord amb la comunitat musulmana els divendres i